I l'exemple que hem portat avui, i els tenim a l'altra banda del fil telefònic, que els saludarem, és una petita empresa que fins fa uns anys produïa una cervesa artesanal, que ara ja no és artesanal, i que es diu La Brava. És una cervesa d'aquí a prop de Girona, per situar-nos de Vulpellac. Vulpellac, sí senyor, conec el poble. Coneix el poble, està tocant a la Bisbal de l'Empordà. Sí senyor. I jo voldria que aquesta gent ens expliqués, concretament en Sergi, que ens expliqués com ha sortit aquesta empresa, perquè és un cas d'emprenedoria que ja porta la seva evolució i que ara ens explicarà a quin nivell està arribant. Sergi, bon dia. Som-hi. Sí, hola, bon dia. Què tal, com estem? Molt bé. Estàvem fent la petita introducció sobre La Brava. Explica'ns què és La Brava, com neix La Brava i a partir de quan decidiu fer el canvi de La Brava. Bé, doncs, a veure, això sorgeix ja des de fa uns pocs anys, estem parlant de 4 o 5 anys, que un dels companys, en Francesc en concret, va començar a fer cervesa a casa seva, a títol de hobby, a títol de consum propi, i bé, el típic, els caps de setmana, dinars, familiars, amistats, doncs, anàvem tastant aquestes receptes que anava creant ell, fins que va arribar un punt en què el vam convidar, home, això és bo, potser caldria fer un pas endavant i muntar doncs, una línia de negoci amb aquestes receptes que estàs fent perquè val la pena, no? Està molt bo aquesta cervesa i per tant hauríem de mirar d'aprofitar això, no? I és a partir d'aquí quan vam començar a incorporar-nos gent, en concret 3 persones més en diferents disciplines, vam crear un equip de treball, vam començar a investigar, a viatjar, a informar-nos, a perfeccionar aquestes receptes i fins que va arribar un moment en què ja disposàvem d'un business plan, d'un pla d'empresa i és el que vam llançar al mercat tot seguit, no? Clar, nosaltres som una petita empresa que la veritat és que tenim moltes ganes de fer moltes coses, és un somni que ja hem complert, però que volem ser un producte territorial, com és en particular de la Costa Brava, però en general a les comarques de Girona. Una pregunta, Sergi, ja quan dius petita empresa, dimensiona'ns-la perquè els radioients puguin fer-se una idea. Sí, com es comentava, nosaltres ara mateix en aquests moments tenim estem treballant amb el nostre mercat objectiu, que és Girona. Sí. Disposem d'una distribuïdora amb la qual ja ens ha posat el producte en diferents punts de venda. Convidem a la gent a que pugui accedir a la nostra pàgina web, també disposem d'un mapa web per visualitzar els pobles i els punts de venda on es pot trobar el producte. Però quan parlem d'això d'un producte amb un producte local, però que volem tenir una visió global, és perquè justament estem negociant a dia d'avui amb altres distribuïdores arreu del territori de Catalunya i en breu la podrem trobar en altres províncies del país. Però no, jo quan et parlava de la dimensió em referia a la dimensió humana de la gent que esteu col·laborant o treballant en aquest projecte. Quanta gent sou en aquesta empresa? Sí, a veure, un dels nostres valors que sempre hem comentat i hem reforçat és l'equip humà que hi ha al darrere. Actualment som 4 persones que estem al capdavant del projecte. Com els comentava, cadascú té un perfil per la formació que disposa cadascú, però també no ens volem oblidar de les persones o professionals que són externs i que també estan donant suport des d'un bon principi perquè hi creuen en el projecte, que també són uns quants, no? Per tant, quan parlem d'equip humà, parlem d'això, d'unes 8-9 persones que estem al darrere d'aquest projecte, tant a títol intern com a títol extern. Quantes botelles esteu produint en aquests moments? Doncs la previsió de vendes que hi ha en aquest primer any, estem parlant de... Miri, nosaltres per cada tongada de producció, fem calderes de 17.000 litres i la previsió que hi ha per aquest primer any serien fer entre 13 i 15 produccions. Ara bé, també he de matisar un tema. Nosaltres també, el tema de l'espot ens ha resultat com molt exitós, com s'ha pogut veure a les xarxes. Portem gairebé 415.000 visites només en el canal de YouTube
i no ens esperàvem que tan aviat poguéssim començar les negociacions amb distribuïdores externes al mercat de Girona, que era el nostre mercat objectiu pel primer any. Amb això què vull dir? Que tot just estem estudiant i reconduint el nostre pla, perquè veiem que l'èxit de la campanya de màrqueting i també del producte, és evident, estem parlant d'un producte d'una cervesa 100% natural, d'alta qualitat i a un preu competitiu, doncs ens està portant a un nou escenari que estem tot just treballant ara en el seu disseny. Molt bé. Aviam, llavors el vostre objectiu per enguany, després de 3 anys de treballar en aquest projecte, és començar a donar ja el salt, no? O començar a donar un salt a nivell més de tota Catalunya i després fins on arribeu. És correcte, no? Sí, és correcte. I em dieu que no és artesanal, la cervesa. No. Des de quan ha deixat de ser artesanal? Sí, a veure, és veritat que hi ha un mercat local que ens coneix com a la Brava com a cervesa artesana, però és el que dèiem, l'èxit de les receptes i el nostre propòsit inicial, que era i és crear la cervesa de referència de la Costa Brava i de les comarques de Girona, portar a poder fer un replantejament d'aquest producte i en aquest cas aquesta recepta. Per tant, el Cesc va començar a treballar des de fa ja uns anys amb una recepta Pilsen, que és la recepta que coneixem i que més es veu a nivell mundial i que coneixem també en el nostre país, i en definitiva és aquest l'objectiu, és poder disposar d'un territori com és Girona, tan famós a nivell gastronòmic, doncs que també disposés d'un producte, en aquest cas d'una cervesa que és una beguda de les que més es consumeix a nivell mundial, no? I aquest és el nostre repte, és fer una cervesa de qualitat amb un preu competitiu, i això ho hem aconseguit agafant la nostra experiència amb la creació de receptes artesanes, del mètode artesanal, amb el millor que també té el mètode industrial. Estem en un mercat intermig, no? Qualitat-preu, artesanal, industrial. No hem inventat res. Això és uns mètodes que se'n diuen tradicionals i que són centenaris a Centre Europa. I d'alguna manera el que nosaltres estem fent és abocar-los cap aquí, no? Diem que som receptes actuals però amb mètodes de producció centenaris. És aquesta combinació. I llavors això ho produïu al garatge d'aquest amic, ja no? Del Cesc ja no, segur? On ho produïu? Sí, nosaltres també en el nostre web comuniquem, expliquem quin és el nostre model, quina és la nostra intenció. Nosaltres és evident que el nostre repte final a mig i llarg termini és disposar dels diners suficients per poder crear la nostra pròpia planta. En el nostre país i en l'estat espanyol actualment no es disposen d'aquest tipus de plantes amb aquest tipus de producció, de mètode de producció, perdó, i aquest és un dels altres objectius, no? Disposar de la nostra pròpia planta. Per això es requereixen molts milions d'euros, que a dia d'avui no els tenim, estem treballant per poder-ho aconseguir, és evident, però per això necessitàvem fer un pas previ. Aquest pas previ va passar per un finançament, per una consecució de capital extern, mitjançant una plataforma de crowdfunding. El crowdfunding és un micromecenatge amb la qual s'hi van abocar quasi bé 60 persones, inversors, petits, mitjans i algun gran inversor, i amb aquests diners vam començar a fer el llançament de lo que és a dia d'avui la Brava. Per tant, un primer objectiu a curt termini que està aconseguit, ja estem en el mercat i estem caminant per agafar aquests volums i que en un futur, doncs, com he dit al principi, puguem disposar de la nostra planta. Mentrestant, com ho fem? Bueno, tenim un partner que és una de les millors plantes de producció de cerveses Pilsens, en aquest cas a la República Txeca, són els mestres, i el seu know-how és el que nosaltres estem captant per poder també enriquir-nos en aquest sentit, no? Aviam, els meus companys que comencen a estar preocupats perquè volen fer preguntes. Sí. Em tenen a mi per fer preguntes i no els agrada que les faci. Aviam, anem a repartir joc. Vinga, don Javier, balón para usted. Bon dia, Sergi. Javier Sobrino. Bon dia. No, mira, és que com que aquest programa també va orientat a les empreses i a l'emprenedoria, sí, però que nosaltres sempre diem que es tenen que explicar una mica més les coses. La veritat és que les expliqueu bastant bé, perquè jo tenia aquí una sèrie de preguntes.
Una de les contestat, el finançament, jo t'he dit, bueno, i qui els hi paga això, no? Bueno, has dit que t'has obert una... Suposo que has utilitzat una plataforma de crowdfunding, no? Que també hi ha plataformes per això. Ara us ho explica, ara us ho explicarà. I luego volia saber, el vostre... No, és que a nosaltres sempre ens preocupa que moltes vegades comencen negocis i no sé, i tu ja has parlat del business plan, que a la qual cosa tampoc et dic res, el finançament ja ens ho has explicat, i ens queda l'origen professional, és dir, sempre diem nosaltres, bueno, quan s'emprèn un negoci, què et fiques? En un sector completament nou que no saps de què va o com tu l'has muntat, no? Bueno, pues una mica això et pregunto. Quin és el vostre origen professional? Per què us aboqueu a fer cervesa, no? No és una cosa que s'ocorre així, es pugui ocórrer. Podia haver fet aigua del Carmen. Aigua del Carmen, no sé, podries haver optat per fer aigua del Carmen. No sé. Sí, correcte. O sigui, què és el que us porta a fer una emprenedoria en aquest sector, no? Doncs, a veure, com bé, nosaltres ens considerem, hem sigut emprenedors i hem deixat de ser emprenedors per ser empresaris. Primer de tot hem de diferenciar això perquè són conceptes o escenaris totalment diferents en tots els nivells. Ara bé, també he de dir que dels 4 persones que formem part d'aquest projecte nou, n'hi ha 2 que tenen també empreses pròpies, amb la qual també hi ha una trajectòria i un coneixement i una experiència amb el que és la gestió empresarial. En quins sectors estaven? En quins sectors? Sí, concretament en Jaume Pagès, que és el nostre director de màrqueting, ell té la seva pròpia empresa també a nivell en aquest sector, i després disposem també d'en Paco Sánchez, que és el director en temes tecnològics, és el que dona suport tecnològic a totes les àrees de la Brava. Com sorgeix tot això? Clar, aquí, ho comentàvem abans, no? Aquí diguéssim el creador de les receptes i el cerveser és en Francesc Caliar, que és el que va començar, doncs, ell suposo que tampoc, i ho hem comentat alguna vegada, ell no s'imaginava que algun dia poguéssim estar o trobar-nos amb la situació que tenim actualment, perquè el que va començar per fer un hobby a títol casolà o a títol de caps de setmana de les típiques barbacoes que es pogués convertir en el que avui en dia és una empresa, no? O sigui, vau convertir el vici en professió. No, bueno... Bueno, el vici relatiu, per el prendre cervesa. Sí, perquè està parlant de barbacoes, però jo m'ho suposo més això per la nit, Sí, bueno, he fet menció als caps de setmana, perquè evidentment entre setmana la cosa és d'una altra manera, no? Però en qualsevol cas, el que vam convertir potser en un hobby i en una passió, perquè nosaltres també parlem molt de passió, en aquest cas de la passió del Cesc, el fet de fer cervesa, com qualsevol altre sector ha d'haver-hi passió i vocació, si no malament, ho vam reconvertir en una oportunitat de negoci. I aquesta oportunitat de negoci va passar per estudiar el nostre territori, estudiar el mercat, tenir aquesta experiència durant els anys previs que fèiem una cervesa amb unes receptes més locals, de volums més reduïts, i aquesta oportunitat finalment la vam reconvertir en el que avui en dia és el model de negoci que tenim com a la Brava. Escolta, Sergi, Perdó, és que no m'ha d'haver aixecada. Sergi, bon dia. Una pregunta. Soc Ferran Riera, d'aquí de Tècnic de Comerç de l'Ajuntament. Una pregunta. Proliferen molt les fires de cervesa, hi ha hagut un boom de la fira de cervesa artesanal, també una mica comencen a sortir marques que se surten de la tònica de les grans marques, i tot això ara hi ha un boom amb el tema de la cervesa. Vosaltres veu detectar un ninxo per la Brava que podíeu venir a omplir o realment us afegiu a la corrent? Bueno, bona pregunta també. A veure, nosaltres evidentment has d'estar al corrent del que passa en el mercat i en el sector, no? En el sector en el que treballes. Sí que és veritat que nosaltres vam definir un model molt concret. Insisteixo, nosaltres defensem uns valors, defensem una vocació, una passió, però la nostra intenció, si hem decidit fer aquest pas, és perquè volem competir amb els grans. És perquè volem posicionar-nos com la marca de referència, com he dit anteriorment, a Girona, principalment, no? Per tant, jo crec que el posicionament és molt clar, el tenim molt ben definit, i apostem, insisteixo que no som 4, si em permeteu l'expressió, no som 4 il·luminats que vam dir, va, anem a fer això, sinó que hi ha al darrere un recolzament d'inversors que hi creuen en el projecte. Penseu que hem anat amb molts foros d'inversió, han sigut realment exàmens per nosaltres i els hem passat amb bona nota. Per tant, algú vol dir, no?
El nostre objectiu és aquest. D'aquí uns anys, com ens volem veure? Doncs ens volem veure com una de les primeres marques de cervesa de qualitat a Catalunya. De fet, vosaltres us comparàveu amb Alhambra, per entendre'ns, la ubicació que voleu agafar, Alhambra, Moritz, no? Bueno, a veure... Alhambra és de Moritz, no em sembla, No. Perdó? No, Alhambra no és de Moritz. No. Amb cervesa Alhambra o amb cervesa Moritz? No, a veure, jo no m'agrada comparar-nos amb ningú. Nosaltres... No, ho dic per ubicar-te comercialment a dintre de l'espectre comercial, em refereixo, ens definim com una marca, o que volem ser una marca territorial. Una marca territorial, com és Girona, com he dit anteriorment, i volem anar molt més enllà, que seria complir amb els objectius que tenim a mig termini de ser-hi presents a tota Catalunya. Les comparacions, jo crec que també seria una mica agosarat ara dir volem ser com tal o com qual, no? Jo penso que més que dir noms, m'agradaria més aviat treballar amb la nostra línia, a desenvolupar la nostra línia i la nostra trajectòria empresarial. L'objectiu és això, ser una de les primeres marques de cervesa en un futur de tota Catalunya. Us diré una cosa, el territori, els valors que volem comunicar dintre amb aquesta marca i el producte ho val. I jo crec que l'èxit, en part, a més de la campanya de comunicació que estem tenint, és també de la mateixa recepta i del producte. No sé si l'heu provada, però us convido a que la proveu. No, ja saps que tinc ganes de provar-la i ho farem aviat. Segur. Després parlarem d'aquesta campanya que heu fet. Javier, abans t'he interromput, volies fer alguna altra pregunta, tu em sembla. Sí, queria... No, perquè, bueno, con aquest programa moltes vegades que ens queixem d'això, que els emprenedors no tenen ni business plan, ni res i tal, ni... Sí. En quan us veu fixar el primer objectiu de capital? En quin import? Sí, a veure, nosaltres vam fixar un import d'uns 200.000 euros, vale? Del qual via crowdfunding vam aconseguir prop dels 150.000 i després també, bueno, això ho comento, però tenim també una línia de l'ICF oberta, la línia de l'ICF és l'Institut Català de Finances. Sí, sí. Estem tramitant tot just això i amb aquests diners complim sobradament la primera fase del projecte. També he de dir que la facturació actual amb el nou model ha augmentat considerablement tenint en compte que... Va, que no som d'Hisenda i Hisenda no ens escolta, va. Quan? No, em refereixo... No, jo en aquest sentit... En quan ens moveu? El que em refereixo amb això que estic dient és que, clar, que tenim l'avantatge de que un dels socis, que és la distribuïdora del Regi Wine Palace, aquí a Girona, és justament la distribuïdora. Per tant, això és un avantatge. Penseu que els pilars del nostre projecte han sigut el tenir la distribuïdora, el tenir el finançament mitjançant una sèrie d'inversors que han cregut i creuen en el projecte i, per altra banda, el tenir un departament de màrqueting el qual està fent una molt bona feina per poder donar-nos a conèixer què fem, com ho fem, qui som i... Molt bé, Sergi, molt bé. Que prenguin nota els que ens escolten aquest programa d'això, business plan, professionals relacionats amb experiència en sectors de gestió, etc, i capacitat de finançament. Molt bé, Sergi, moltíssimes gràcies. Dos temes molt importants, i amb això acabem, per acabar de rodonir tot això, perquè ens estem passant de l'horari de la publicitat, i aquí el regidor de seguida ens cridarà l'atenció. El tema comunicació parlarem de seguida, però el tema crowdfunding, per als nostres radioients, és un sistema que a través d'una plataforma tu presentes una proposta de negoci amb els teus estudis, amb tot això, i llavors la gent que vol, via internet, s'hi afegeix i aposta unes xifres en favor d'aquest tipus de negoci. Però tu has dit també que havíeu anat a foros d'inversió. D'això no veu tret cap mena de financiació, per el que entenc. Bueno, al fin i al cap, el que és el tema del crowdfunding penso que és com una plataforma que al final acaba tothom adreçant-se'n aquí. Sí, correcte. En qualsevol cas, jo us puc parlar de la nostra experiència, diguéssim, mitjançant aquesta plataforma. Concretament ens van finançar mitjançant la Crowcube, que és una de les plataformes que estan ara mateix més punteres, són ara mateix més punteres. La nostra experiència ha sigut molt positiva amb aquest tipus de finançament. És l'alternativa al finançament bancari, que ja no cal entrar en el tema
de les dificultats que comporta i que també és una alternativa o un altre camí totalment legítim. Vull dir, només faltaria. Hi ha moltes modalitats. Nosaltres vam apostar per la del crowdfunding i és veritat que no és tan fàcil. Penseu que potser vam estar entre l'elaboració del business plan, el penjar a la plataforma. El business plan hem de partir de la base que és un document dinàmic que ha d'anar madurant. Vull dir, potser nosaltres des de començar-ho a elaborar fins a penjar-ho vam modificar-ho com 10 o 15 vegades i el fet és que t'obre una oportunitat de finançar-te amb una sèrie de persones amb les quals hem anat aprenent, tant els que finalment van incorporar-se com a socis com els que no. Vull dir, jo crec que això ha sigut un aprenentatge total per part nostra i gràcies també amb aquesta plataforma i amb aquesta gent el nostre projecte de grans volums és una realitat. Per tant, no descartem, inclús en un futur, ho tenim plantejat també, en el mateix business plan, una segona ronda d'inversió pel creixement. Estem parlant d'una economia real, d'un producte tangible i, per tant, nosaltres per créixer hem de seguir invertint. La plataforma, perquè els nostres radiants la puguin comprovar, m'has dit que era Crowcube. Crowcube. Correcte. Molt bé. Llavors, ara ja, per acabar, ja el tema de la comunicació. Heu fet un vídeo preciós, el tio de màrqueting és molt bo. Sí. Com ho heu fet, això? Explica-m'ho. Bé, l'encàrrec el va fer en Jaume Pagès, com comentàvem abans, és el director de màrqueting de la Brava. El vam fer amb una productora, és Vimema. Tenen uns vídeos que han tingut molt de ressò a nivell viral per les xarxes, amb altres personatges i amb altres entitats. I la idea que els hi vam transmetre va ser, doncs, més aviat el que volíem, el que no volíem. Val? Vull dir, el nostre objectiu ho van captar totalment en Carles Valdés de Vimema, ho va captar perfectament perquè, el que volíem era manifestar que, en aquest cas, la Costa Brava i té altres racons, té altres moments, té altres persones que no les típiques d'estiu i d'alguna manera el que volíem transmetre són els valors del nostre territori, que són els valors compartits amb la nostra marca i amb el nostre producte. Molt bé. Fonamentalment és això. Bé, jo diria als nostres radioients que si volen comprovar el vostre vídeo, avui si entren a lavanguardia.com o .es, la trobaran que fan un comentari sobre el tema, tot el tema que té de branding, i fan la comparació entre vosaltres i Estrella d'Am, concretament. O sigui, i surt el vostre vídeo. Jo crec que és molt important això que han fet. Tu i jo ja ens coneixíem, havíem parlat abans, que ja es teníem preparada aquesta entrevista, i avui ha sigut el moment oportú, ja que La Vanguardia una vegada més, de forma equivocada, perquè us continuen etiquetant com a cervesa artesana, però us posa en un nivell de tota una Estrella d'Am i us treuen aquí. Penso que és molt important les passes que esteu fent. Sergi, enhorabona, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres i endavant, i que tingueu tota la sort del món, i esperem que dintre d'un any us tornem a entrevistar i ens digueu que esteu llançant no sé quants milers de botelles. Jo us agraeixo també en nom del nostre equip la vostra atenció i la vostra, l'oportunitat que ens heu donat de poder parlar amb vosaltres. Convidem a la gent a que pugui visitar la nostra web, perquè ja tenim també, som molt dinàmics, fem molts concursos, tenim serveis molt innovadors i crec que això també és una manera de dir que les coses amb pocs recursos també es poden fer molt bé. Efectivament, 3 dobles Bs, la Brava Beer, la Brava BR, .com, per tots els aficionats, i aquí a Martorell sabem que hi ha un parell de botigues. Volstead és una especialitzada en tot el tema de cervesa, però n'hi ha un parell més de vins que estaran encantats de tenir la vostra cervesa tan aviat tingueu un distribuïdor a la província de Barcelona, que espero us comuniquis aviat. Una abraçada i molta sort. Moltíssimes gràcies, bon dia. Bon dia, bona sort. A reveure. Adéu.